Al ritme de la música, prop de 5.000 persones han seguit els passos de les coreografies de Zumba i Body Combat en la segona edició del Fitness Day. L'avinguda Reina Maria Cristina s'ha convertit en una gran classe de fitness a l'aire lliure, que no només ha servit per posar-se en forma, sinó també per passar una bona estona amb amics i familiars. Es guapísimo, a nosotros nos gusta. Barcelona es muy bonita y poder hacer lo que te gusta al aire libre es estupendo. Hem ballat, hem saltat, hem mogut les cames, els braços, bueno, està molt bé. Som molt aficionades a fer esport, és una oportunitat de compartir amb un munt de gent una estona divertida i celebrar les festes de la Mercè. Amb les amigues hem vingut i amb la gent del gimnàs. A dalt de la tarima, els monitors, provinents d'un centenar de clubs públics i privats que s'han adherit a aquesta edició, han estat els encarregats de marcar el ritme de la classe més multitudinària. Els complexos esportius venen molta gent, però clar, tanta gent, clar, avui hi ha milers de persones i bueno, estan tots disfrutant molt i bueno, nosaltres també, però no estem molt acostumats, no. No només sabem fer curses, sinó que també sabem fer fitness. Aquesta és una de les característiques d'aquesta ciutat, que ens apuntem a tot i a més sabem fer de tot. Es posa de manifest que els gimnasos doncs, un cop més aporten molt a la ciutat i que puguem oferir una, dos, tres jornades a l'any sortint al carrer, crec que això és molt bo per tot el món de l'esport. Enguany la classe s'ha adaptat perquè la poguessin seguir persones amb mobilitat reduïda. M'agrada fer esport i el fet d'estar a la cadira doncs, tampoc t'habilita molt a molts llocs i aquí estava bé. Et diuen com ho has de fer tu i no només a les persones que estan dretes, no? Una festa que vol promoure l'esport dirigit i practicat en instal·lacions esportives. I és que Barcelona és la ciutat europea on hi ha més inscrits en centres esportius.